nostre territori també fa una tasca transcendental en la creació de noves oportunitats per a aquells que no poden complir els seus somnis al seu país d'origen. Tot i això, som una societat a la que encara li queden tasques pendents per la consolidació d'una societat multicultural i creadora d'oportunitats per als nostres veïns. Galia, Abderrahman i Dima són 3 joves que van arribar al nostre país per poder continuar el camí que no podien seguir on van néixer. Galia ha aconseguit estudiar formació superior des que va arribar fa més de 10 anys. Abderrahman té com a principal passió l'esport i n'és tanta la seva implicació que ara competeix professionalment. Dima continua fent carrera per a ser pilot d'aviació comercial i de passatgers. Tots 3 demostren que el futur d'aquesta societat avança per trencar els murs de les desigualtats i fer camí cap a una regió d'oportunitats.